Marina, ja pensava que no arribaves. Sí, se m'ha fet un poquet tard. Ara toca sembrar la creïlla, en març. Una feina prèvia a la sembra de la creïlla és fer diferents trossos perquè ens interessa aprofitar al màxim la creïlla. Tot aquell tros que fem per a la sembra hem de deixar un grill per a que per ahir puga ella traure el que serà la part aèria, la part que eixirà a la superfície. El foradet este és el que quan tenim molt de temps les creïlles en casa i has d'això, per ahir es comença a eixir el que seria l'arrel. Per tant, és superimportant que quan fem la sembra ens assegurem de no posar trossos sols, sinó de normal solen haver-ne molts, però podem tindre fallos en el camp si no ens assegurem de que n'hi ha gent gris. Incorporar-los al bancal, que estiga solteta a la terra per a que ells puguen penetrar la superfície i eixir, i ja està, simplement colgar-les una miqueta, després es calcen, pot haver després una altra calçadeta per a que tinguin un poc més de terra acumulada i que es facin més grans o que tinguin més terrelles per a poder cultivar-se i poca cosa més. Perquè així com per altres cultius sí, per la creïlla no se fa ningú planter ni ningú tipus, directament se tira així i ja està. Exacte.